Anna R., ara presidenta del Parlament i exalcaldessa de Vic, encapçalava la comitiva d'autoritats en la inauguració de la subseu del Museu d'Història de la Medicina de Catalunya a la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic. L'edifici de la facultat compta així, repartit per diferents espais, amb material mèdic, quirúrgic, figures anatòmiques de guix, medalles o il·lustracions que mostren l'evolució de la medicina. En el seu Parlament, R. vinculava la subseu del Museu Vic a la força i la capitalitat que pot exercir la ciutat. Doncs el que porta és una força tractora que genera la ciutat de Vic. Sobretot que el que fa és capitalitzar una força doncs, com a ciutat amb un lideratge i la capacitat de reunir aquí aquesta, podríem dir, aposta a la medicina tenint aquest museu. Diria que sumem dues grans potes, una el que és universitat i l'altra és la força de la ciutat. El Museu de la Història de la Medicina de Catalunya, que depèn del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, té la seu central a la capital catalana. Amb la inauguració de l'espai a Vic, on no es descarta que l'exposició pugui créixer, culmina un període que s'ha dedicat a posar en valor la col·lecció de l'equipament. Convençut de que els museus tenen per principal finalitat la didàctica, és a dir, exhibir el seu fons i ensenyar a la població a través dels objectes la trajectòria del passat, del cúmul de circumstàncies que s'han hagut de recórrer per arribar fins als nostres dies, vaig començar a forjar un somni, acostar el museu al territori obrint diverses seus. Quantes vegades hem parlat que els estudiants de medicina no, a vegades hem posat l'assignatura d'història com una, no, com una maria, i és fonamental, és fonamental, perquè una professió de brillantor com la mèdica, i en el cas de Catalunya especialment de gran brillantor, si no som capaços de reconèixer-nos i de conèixer la història, serà molt difícil que tinguem un expedient de futur també brillant. La subseu del museu a la Facultat Biguetana també compta amb una galeria de professionals mèdics catalans, amb plafons de 12 metges i metgesses rellevants a Catalunya. Abans ho tenia apuntat.